amb la grada també molts aficionats del Barça que s'han desplaçat per veure in situ com el Barça guanyava aquesta tercera lliga consecutiva. Alguns dels jugadors que avui no han jugat, alguns dels suplents, Andrés Iniesta amb doble celebració, avui compleix 27 anys i avui suma una altra lliga. Aquí estem amb el Bernat i el Pichi Alonso vivint en directe aquests moments de joia blaugrana. Xavi, i molta gent seguidora del Llevant que no marxa del camp, també que estan d'alguna manera celebrant el títol dels jugadors del Barça. No només són culers que hi ha a les tribunes ja de graderia, sinó seguidors del Llevant també. Imatges molt semblants a les que vam viure en aquest mateix escenari fa 6 anys, l'any 2005, a més, amb el mateix resultat, amb empat a un puntet que fa el Barça campió. I aquesta ovació és perquè el Barça, els jugadors del Barça, després d'aquesta celebració damunt del terreny de joc, vegem l'objectiu de la càmera, ruixat amb el cava, que ja s'ha vist, que ja s'ha destapat aquí damunt del terreny de joc, com veiem Jordi Grau també, segurament per seguir algun protagonista. Sobre todo por el trabajo que hemos hecho. A toda la gente que ha confiado. Aquí veiem Jordi Grau escoltant les paraules de David Villa, que ha aconseguit aquesta lliga amb el Barça en el seu primer any aquí a la ciutat de València, la ciutat justament on David Villa podríem dir que es va consagrar com a gran estrella de futbol. Bona nit des de València, bona nit des d'aquest estadi del Llevant, on l'afició de fons està cantant, com podeu sentir, l'himne del Barça. L'ocasió s'ho mereix perquè no sempre es guanya una lliga, tot i que el Barça ens té acostumat i que sembla que acabi sent fàcil, que sembli que acabi sent una cosa rutinària. Costa moltíssim guanyar una lliga i guanyar-la 3 de consecutives, Pichi, és una autèntica proesa. De fet, només ha fet un cop en la història, segons diem abans amb la prèvia, va aconseguir el Dream Team de Cruyff i la veritat que té un mèrit enorme, un mèrit grandíssim, que Pep Guardiola agafi l'equip i 3 anys consecutius el faci campió de Lliga, i no només això, sinó guanya la Champions, està a semifinals de la Champions, i sembla que aquest equip pot continuar fent història, perquè té gent jove, té gent en ganes, acostumat a una afició, que clar, la gent jove només coneix la victòria, a la mínima derrota després tenen una decepció, però ha canviat fins i tot el tarannà de pessimisme a optimisme. És que les xifres ho diuen tot. En els últims 7 anys, el Barça ha guanyat 5 lligues. Això és hegemonia, això és marcar una època. I el Barça, primer amb Rijkaard en aquest mateix estadi i ara amb Guardiola, està demostrant quin és el millor equip de l'actualitat. Record pel rival. Sí senyor, amb una afició, alguns de molt joves, com veiem encara en les grades de Ciutat de València, a l'instant que estem veient el gol de Keita en aquesta doble finestra. Un golaç de Keita, l'estil dels que ens tenia habituats al Sevilla i que aquí no han fa tants, arribant a la segona línia, com no, magistral com sempre l'assistència de Xavi i arrencar a un gol molt maco i difícil d'executar. Mentre veiem i sentim l'afició del Barça cantant Madridista al pilot, i aquí el gol del Llevant que ha vingut d'una mala entesa entre Piqué i Valdés. Sí, una errada de coordinació entre Piqué, que protegia la pilota, i Víctor Valdés, que sortia. El més fàcil és que el defensor la llanci fora de banda en qualsevol dubte. D'això ha estat molt llest Caicedo, s'ha aprofitat, i probablement hem de dir que el Llevant continuarà a primera divisió gràcies a aquest jugador. Ha estat un dels artífecs amb el seu rendiment i els seus gols de que el Llevant estigui, jo diria pràcticament salvat amb 44 punts. Amb aquest puntet ja pràcticament... A partir del minut 20 de la segona meitat, 25 minuts, quan en faltaven 20 per acabar, després d'un parell de jugades de Messi, que està a punt de fer l'1-2, sembla que de sobte, com per art de màgia, pacte de cavallers, Pacte no escrit. El puntet ens ve bé a tots i hem començat a viure aquelles escenes del Barça, anar-la tocant, i al final l'empat, com el de fa 6 anys, que dona la victòria de la Lliga al Futbol Club Barcelona. Doncs no ens extendrem gaire, no ens recarregarem massa en el que ha estat aquest partit, que efectivament no ha estat un homenatge a la competitivitat, que diguem, però és que el Barça havia arribat aquí a la ciutat de València amb els deures fets. Els deures els ha fet quan calia. Avui calia sumar només un puntet.
Ara deien que no ens requerem massa en el que ha estat aquest partit, però sí en la celebració, en l'eufòria, en els moments de joia que viuen ara molts i molts barcelonistes. I alguns ja són en el punt de celebració que hem instal·lat a la plaça de Catalunya i on imaginem ja que comença a omplir-se d'aficionats. Allà està el Pere Bosch i el Francesc Soria. Endavant, companys! Bona nit des de la plaça de Catalunya, que ja s'ha omplert de gom a gom, tan sols segons després, no minuts, segons després que cantéssiu en directe des de la ciutat de València aquest 21è títol de Lliga que ha aconseguit el Futbol Club Barcelona. Ja hem tingut de moment un primer castell de focs i com veieu les banderes blaugranes, Francesc, que ja són omnipresents en aquesta plaça de Catalunya. I sobretot, el més important, fem una crida, bona nit, al civisme, tota aquella gent que vulgui celebrar el títol del Barça, que estigui a Barcelona o que estigui a les Rodalies i que es vulgui acostar fins a la capital de Catalunya, que vingui aquí a la plaça de Catalunya a celebrar-ho. Aquí tenim un speaker molt animat, tenim el grup Els Buos, que ens cataran tot aquell repertori que tenen. Sí, han cantat l'himne del Barça i en Robert Govern ara estava repassant un per un els dorsals dels jugadors que s'acaben de proclamar campions de la Lliga 2010-2011. Per aquí als voltants de la plaça Catalunya es va acostant gent, fins i tot en veiem alguns que estan a Canaledes i que també s'acosten a aquesta festa central que hi ha aquí a la plaça de Catalunya i que ara tornem a animar amb una mica més de música. Sí, cada cop estan cantant més cançons el grup dels Buos, perquè només que ha xiulat l'àrbitre al final de la ciutat de València ja han començat a cantar i la veritat és que la gent aquí el que està parlant és que això és un tastet, això és un preàmbul del que ens espera potser el 28 de maig. Us sona aquesta música del grup Queen perquè el Barça ja és campió de Lliga. És el càntic de la nit, és el càntic que s'ha sentit aquí a la ciutat de València. Ho han cantat els jugadors del Barça, ho han cantat els aficionats i segurament ho esteu cantant vosaltres també. A casa, al carrer, on sigui, graveu aquests càntics i envieu-los a la nostra pàgina web esport3.cat, és molt senzill i nosaltres pràcticament en temps real les podrem remetre ràpidament en aquest mateix espai, en aquest bastidor que hem començat fa uns minuts. Des d'aquest escenari on el Barça s'acaba de proclamar campió de Lliga. És una de les crides que ho fem perquè col·laboreu amb aquest programa i de pas podeu sortir a la tele. Atenció perquè tornen a sortir els jugadors del Barça damunt del terreny de joc amb els càntics que feia l'afició. No sé si el Jordi Grau encara està per aquí veiem Messi, els jugadors que han tornat a sortir perquè molts aficionats continuaven asseguts a la seva localitat cantant Olele Olala, cantant l'himne del Barça, cantant aquell càntic a recordar-se del rival d'allò del madridista, el que no vote, i en aquest detall que han tingut els jugadors del Barça amb aquest gest que han tornat al terreny de joc a correspondre al suport de l'afició barcelonista. I a fer una volta d'honor com correspon a tots els campions, tot i que serà un pèl accidentada, perquè com podeu comprovar la gespa és plena de càmeres, de fotògrafs, de periodistes i també de petits nanos que són els aplegapilotes que van bojis per aconseguir una samarreta dels campions de la Lliga. Per cert, m'ha semblat veure Jordi Grau també corrent per allà darrere. Quin moment que estem
estan vivint en directe a la ciutat de València. Ve que el Tito Vilanova, ve que Diarte, però no, que no sé si acaba de veure, acaba de sortir ara mateix Pep Guardiola amb la camisa, sí, del túnel de vestidors, també per apuntar-se a la festa. Aquí veiem Milito, Thiago, tots els jugadors del Barça. Aquí veiem Pep, està feliç, està feliç. Estaven sentint Jordi Grau que intentava mirar de recollir les impressions d'algun jugador, però veiem també simultàniament la festa que hi ha a la plaça de Catalunya, on de seguida tornarem amb els nostres companys perquè ens expliquin què és el que està passant, quines són les sensacions, com s'estan vivint aquests moments de joia, aquests moments d'eufòria després que el Barça hagi aconseguit una altra lliga. Escoltem els jugadors. Hi ha gent que no són jugadors, eh? Cérrala. Anem a escoltar. Quina imatge la que quins moments els que estem vivint en directe amb tots vostès. Aquí a la ciutat de València, amb aquesta consecució de la Lliga del Barça, la tercera consecutiva, i ara els jugadors que tornen a marxar cap a vestidors, on segurament continuarà la festa. No sé si el Jordi Grau està en disposició de poder-nos atensar algun testimoni dels jugadors del Barça. Guardiola. Com se sent? Estic bé, estem contents, tranquils, molt contents, ho hem tornat a fer. Qui li dedica? Els jugadors. Això té sentit per aquests jugadors, si no, no hi ha res a fer. Ha costat molt, eh? Ha costat molt. Allà costa molt, molt. I grans rivals. Estem molt contents, Molta felicitat. Doncs deixarem que Guardiola se'n vagi cap al vestidor. No sé si els jugadors els ficaran a la dutxa vestit. Veiem que els jugadors encara estan damunt del terreny de joc. Aguantarem aquí uns instants fins que els jugadors abandonin el terreny de joc i de seguida escoltarem el president del Barça que ens espera a la llotja d'aquest camp mentre estem veient aquests moments en els quals ens hi hem de recrear, i és veure com els jugadors del Barça estan fent aquesta volta d'honor aquí a l'estadi. L'altre equip, i quedaria molt bé una imatge de l'altre equip, tots els que van vestits de blau avui, Els assistents de Guardiola. Estem veient al mig del camp, com tot l'equip tècnic, assistents, metges, massagistes, l'altre equip, que sí, Jordi Grau, a veure si podem veure aquesta imatge. Mira la foto, mira. Allà. allà ens hi condueix el Jordi Grau. Aquest és l'altre equip, tan important com els que juguen a la gespa. Per cert, a tots aquells aficionats del Barça que vulguin escriure'ns el seu comentari, Mira com els jugadors van també, mira com els jugadors van a buscar-los. poden enviar un missatge de text amb la paraula FCB, les inicials de Futbol Club Barcelona, un punt, i el vostre comentari al 27033. Els anirem publicant. Pero bueno, sobre todo a toda la afición del Barça, porque bueno, durante todo el año nos ha estado siguiendo en todos lados y bueno, eso también se lo merece. Va venir a guanyar títols i és el primer. Aquest era l'objectiu, no? Sí, obviamente que cuando uno decide tomar una decisión y irse a otro club, empieza una nueva etapa y bueno, venir al Barça significaba intentar luchar por títulos. La verdad que eso nunca uno lo sabe si va a poder ganar o no, pero bueno, es una felicidad. Es mi primera liga en Europa. Me había tocado ganarla en Brasil, en Argentina, pero no en Europa, y bueno, es una felicidad grande. Disfruti del títol. Bueno, muchas gracias. Molt bé, doncs hem escoltat Mascherano, un altre jugador que en la seva primera temporada
ja ha aconseguit el títol de Lliga. Estem veient imatges en directe de la grada del Ciutat de València, com veieu, encara plena d'aficionats del Barça, i també la de la plaça de Catalunya, també plena d'aficionats. I ara sí, podem anar a la llotja d'aquest camp, on imaginem, Josep Maria Puig, que hi ha una altra persona absolutament feliç. Doncs molt feliç el president del Barça. Ara mirava les imatges dels jugadors donant la volta aquí, els ulls se li encenien com espurnes, perquè la veritat és que aquest últim quart d'hora suposo que ha patit, però val la pena patir tant per aconseguir aquesta Lliga. Moltes felicitats, president. Moltes gràcies, moltes felicitats a tots els culers. Avui és un dia de molta felicitat per tota la colerada, un dia extraordinari, però abans no vull deixar-me de recordar de la tragèdia que ha passat a Lorca, amb el tema aquest del terratrèmol que m'acaben d'explicar, i per tant no per tothom avui serà un dia feliç. Però aparquem aquest tema, que ja en parlarem. Per nosaltres, pels culers, per tots, un dia meravellós, la veritat, perquè avui s'ha aconseguit una Lliga plena de valors, valors de l'esforç, valors de l'actitud, valor de formar part d'un equip de companys, valor d'una feina molt ben feta per part del nostre entrenador i seguida per tots els nostres jugadors, els valors de l'afició exemplar en tots els camps que hem anat sempre, el nostre propi camp, els valors d'un equip, d'un club de molts anys d'història que tenen dintre de la seva massa social, dels seus tècnics, de la seva gent, tothom, aquests valors tan macos, tan especials, tan únics, els valors de la masia, de l'educació, del seny, de la raixa quan cal. Una Lliga de molts valors i que jo personalment li dono un valor extraordinari per tot el que ha succeït durant tota la temporada. Hem seguit la seva tasca durant tota aquesta temporada. Va ser un somni dirigir-se com a president del Barça. Ser president del Barça el primer any i guanyar la Lliga era un somni que potser des de petit ho estava somiant algun dia que arribés aquell dia. Aquest somni és un somni tan somni que quan es fa realitat la veritat és que la felicitat és indescriptible. És immensa, com dirien els moderns, és una passada. Com a equip, futbolísticament parlant, esportivament parlant, el Barça ha complert. Aquest any que vostè ha estat aquí institucionalment, creu que la directiva també ha complert, igual que els jugadors? No sé, això no sóc jo que ho ha de dir, això ho ha de dir gent com vosaltres, El que sí que puc dir que ha complert i amb escreix és els nostres jugadors, els nostres tècnics, els nostres executius, els nostres empleats. Aquests són els que jo puc parlar i que tots han sigut excel·lents, han fet una feina d'equip fabulosa, tots coordinats, tots treballant i remant amb la mateixa direcció, i això es veu amb els resultats. Si s'hagués de quedar amb alguna imatge d'aquesta Lliga, amb les manetes que s'han fet a molts equips, per exemple amb els gols de Messi, amb la tornada de Vidal espectacular avui, amb què es quedaria? Amb quina cosa es quedaria d'aquesta Lliga? Em quedaria amb la fotografia de l'equip, però de l'equip, quan dic de l'equip, és de tot l'equip a dintre del Camp Nou, amb tota la nostra afició al darrere. Em quedaria amb la fotografia de que som un club, amb un equip fabulós, però som un club on l'equip és el que rodeja l'equip, com és l'afició, com és, insisteixo, executius, empleats, aficionats. És la meravella de formar part d'un equip amb valors. Ha estat una Lliga llarga, no en el temps, perquè totes tenen 38 jornades i s'ha acabat abans guanyant el Barça. Ha estat una Lliga llarga, amb denúncies, contradenúncies, amb molts temes darrere fons. Ha perdut algun amic el president del Barça durant aquesta Lliga? Jo sempre he dit que amics en tinc 3, Per tant, no, segueixo tenint els 3 amics que tenia i que espero tenir tota la meva vida. Seré més directe. La relació amb el Real Madrid ha canviat, no?, des del novembre fins ara? Ja vam dir que el tema aquest el tocarem, però no ara. Avui l'únic tema que vull tocar és la felicitat dels culers, el disfrutar del títol, pensar que hem guanyat 2 jornades abans d'acabar, que ho hem fet amb una claredat estratosfèrica, que jugant s'ha vist claríssim quin era el millor equip, i la Lliga per nosaltres sempre era el nostre objectiu primordial, el nostre primer objectiu esportiu. Tot el que vingui a partir d'ara és, a més, si ara guanyem a Wembley ja serà, que ja no sabrem com definir-ho, però sí que et puc dir que era el nostre objectiu principal, s'ha aconseguit, i per tant moltes felicitats a tothom que ha posat el seu gra de sorra. Ens parlem de felicitat. Hi ha milers d'aficionats a Plaça Catalunya, com veu aquí dalt. La càmera és seva, per tant, digui el que vulgui a la gent de Plaça Catalunya, com si vostè fos el presentador de Telenotícies. Endavant. No, jo no serveixo per presentar-ho del Telenotícies, però el que sí puc dir és que tots els barcelonistes hem remat a la mateixa direcció, i dir a tots els que estan allà que us estimem moltíssim.
I sobretot, quan ho celebrarem? Això com ho tenim preparat? El divendres farem una rua per els carrers de Barcelona, acaben al Camp Nou. Volem fer una festa dedicada sobretot als nens, als més joves, que vinguin molts nens a l'estadi, que celebrarem tots conjuntament aquest títol. També demanar aprofito per demanar que aquesta rua, que avui també, les celebracions que tothom faci a plaça Catalunya, a la Canaletes, que tothom tingui civisme, que seguim demostrant i donant exemple a tothom de que nosaltres també sabem guanyar i que ho fem amb molt seny. Això tant avui, ara mateix, com el divendres, quan esperem que tota la gent surti al carrer a felicitar els campions i vingui al Camp Nou. Avui també hi ha hagut un club que habita al centre de la península Ibèrica que ha decidit també celebrar una Copa del Rei. És estrany, no?, que avui que guanya el Barça un altre club es dediqui a celebrar la Copa del Rei quan ja fa tantes setmanes que ha passat. Bé, l'únic que puc dir és que nosaltres no ho faríem. Però es fa molt estrany, president. Sí, però cadascú sap el que fa amb ell mateix. Nosaltres ens hem de preocupar de nosaltres i ara la nostra preocupació és celebrar al màxim, amb la màxima felicitat per tot el que ha passat i per com s'ha guanyat amb tants valors aquesta lliga i que els culers ho disfrutem i dedicar-nos a nosaltres. Doncs tenim Guardiola ja en sala de premsa, no sé si li vol dir i donar algun missatge a en Pep Guardiola abans d'acabar l'entrevista. Fer-li un petó molt fort. Moltes gràcies, president. Gràcies a vosaltres. Doncs ràpidament cap a la sala de premsa perquè Pep Guardiola, el míster campió de Lliga, ja està en directe. Amb la Champions com amb la final de Copa. Avui era un partit amb molta angoixa per part de tots, perquè sabíem que volíem tancar-ho avui, no allargar-ho més. Però havíem dit que havíem d'anar a fer els gols i els hem anat a buscar, un equip que ens ha esperat molt, que quasi ens va costar aquí també. Hem tingut ocasions, els últims 10-15 minuts sí que ells el punt els anava bé, nosaltres també ja ho hem notat i hem volgut tancar-ho d'aquesta manera. El dolent, evidentment, ha sigut la notícia de l'avi, ha sigut a nivell d'equip, ha sigut la pitjor, però d'altra banda també ha sigut la millor, perquè ja l'han recuperat, havia jugat ja més de mitja part. I en general doncs, hem tornat a fer un any excel·lent en la Lliga, excel·lent. Sempre has dit que la Lliga és el títol més important de la temporada. El que estàs vivint i esteu vivint aquesta nit, la cara de la vida dels jugadors, és la recompensa de totes les dificultats que heu tingut aquesta temporada. La satisfacció sempre és molt interna, intentarem disfrutar-la amb la gent a Barcelona i a tota Catalunya i al resta de l'estat espanyol, la gent del Barça que ho pugui disfrutar. Espero molt de civisme, sobretot la gent de Barcelona, que ho porti amb molta tranquil·litat, que ho disfruti. L'alegria és molt gran, és una joia molt immensa, sabem de les dificultats que significa tornar-ho a fer, però crec que és una demostració molt gran per la institució que tenim. És la 5a Lliga en 7 anys, si no recordo malament, la 6a en 10, la 11a o la 10a o 11a en 21. És una hegemonia durant molt de temps que no és només, diguem-ne, ara els darrers anys, ja portem molts anys al Barça competint al nivell i això és una gran satisfacció, competir contra un rival molt fort i ens n'hem sortit després d'un any molt difícil i ara ens toca aprendre a disfrutar-ho. I ara el que els demano als jugadors que aquesta l'hem de disfrutar, l'hem de saborejar bé i disfrutar-ho amb la intimitat, amb les nostres famílies, amb la gent. Divendres em sembla amb la rua, amb la gent que vulgui seguir-nos. Aquestes coses no es poden ara ja oblidar, sinó hem d'agafar 3 o 4 dies els màxims possibles que puguem a disfrutar. És la nostra obligació també ara fer-ho. Que no depèn que hi ha aquest entrenador, perquè amb el Frank també es va guanyar 2 anys, amb en Johan es va guanyar molts, és a dir, amb en Bangal es va guanyar, són 11 en 20 i pic, la meitat l'hem assolit i això és molt difícil d'assolir i els últims 7 anys assolir 5 lligues, això demostra que hem fet les coses molt bé i que el club és sòlid, no importa qui el dirigeixi, qui l'entreni, quins jugadors hi siguin, però sí que hi ha una llavor que va començar fa uns anys que van guanyar molts jugadors la primera lliga aquí, i que tot això té sentit i tot això és possible per aquests jugadors. Sense aquests jugadors tot seria
amb les ganes que venen a treballar cada dia, amb l'esforç que hi posen. Al final es veu en qualsevol camp, es competeix bé i al final s'assoleixen els èxits. Aquests jugadors, ho repetim moltes vegades, seran únics, són únics, i la tasca del club serà trobar-los mica en mica quan ens vagin fent grans, mica en mica anar a trobar-los els substituts adients, doncs, perquè són jugadors d'una fortalesa molt gran. Pasamos al bloque de preguntas en castellano. No, estoy tranquilo. La primera la ganamos en casa, la segunda la ganamos en la última jornada. Hoy aquí falta, creo que es darle mucho valor a 2 jornadas antes de acabar el campeonato, ser campeón con el rival que teníamos enfrente. No, tranquilidad. Esperamos disfrutarlo con los nuestros, con la gente, y espero que durante el año la gente que le ha gustado nuestro juego, que ahora digamos se ha acabado, la gente que en cada domingo, cada miércoles que hemos jugado, la gente se lo haya pasado bien. Al final, esto sería el mejor regalo. Ahora la intimidad, cada uno de nosotros con nuestra gente, pues también disfrutar. Yo creo que la base ha sido muy parecida. Hemos competido de manera muy parecida. Creo que hemos hecho 3 cuartos de año. El primer año, claro, es difícil de recordar, pero fue un espectáculo a nivel que creo que jugamos muy bien al fútbol y gracias a eso conseguimos buenos triunfos. Este año la dificultad ha sido que veníamos de un mundial, mucha gente, la gran base del equipo, que no sabíamos cómo responderíamos. La experiencia de anteriores equipos decían que caían y estos se han aguantado de pie y han competido con insisto, un rival muy fuerte, y lo hemos hecho hasta el final. El mérito de este año respecto a los años anteriores es: el primero es entrenador nuevo, por tanto todo en muchas cosas es mucha información táctica, pero todo es mucho más sencillo porque todos están con los ojos abiertos, la disponibilidad es muy grande. El segundo fue una confirmación, porque competimos, tuvimos que hacer 99 puntos para conseguirla. Y este misterio era esto, de cómo reaccionaríamos después de haber ganado 2 años, después de un mundial donde la gran base era el Barcelona, y si aún tenían deseo y ganas de competir, y han dado una lección. Este es el ejemplo mayor que saco de esta. Cada año es distinto, un poco distinto, pero cada año ha costado una barbaridad poder conseguir. Ganar cuesta mucho y estamos por esto muy contentos. Ahora solo queremos disfrutarlo. Ahora nos toca ir a cenar mucho, bailar mucho, cantar mucho, reír mucho y hacer mucho de mucho. Esto creo que nos toca y hemos de hacerlo. No se puede quedar en que como ya se ha acabado y ya está. No, ahora nos toca organizar fiestas porque el título es demasiado importante como para dejarlo así, y tenemos tiempo suficiente para preparar el partido más bonito del año, que es la final de la Champions en Londres. No lo creo. Es una pregunta para ellos. Cuando salga en la zona mixta se lo puedo preguntar, pero sí que ha sido muy dura, pero creo que la anterior lo fue. Desde 99 puntos con el equipo de Manuel Pellegrini, los mejores entrenadores que hay en el mundo, ganarles en la última jornada lo fue, y no olvido el primer año que, teniendo 12 puntos de ventaja, el equipo de Juan de Ramos hizo 12 o 13 victorias seguidas y tuvimos que ir al Bernabéu a ganar para ser campeón. Si cada año la liga, los contrarios, especialmente en Madrid, te pone a prueba, y cada año lo hemos ido superando. Aquí sí que no hay, en la liga sí que al final, si somos campeones porque nos lo hemos merecido y muy mucho. Vicent.
tema números no ho porto, però jo crec que és d'una felicitació de posar-se dempeus de la segona volta. És un equip amb el pressupost que sabem que és, perquè al final això desenganyem-nos. És a dir, el Madrid i el Barça estan a dalt de tot perquè tenen millor pressupost que els altres equips. El Madrid una mica més que qualsevol altre equip. Nosaltres estem, per això que admiro tant que hagin fet la segona volta que ha fet el Llevant, i sobretot amb en Xavi Torres, que va ser company meu, amb en Sergio, que fa temps, en jugadors que havien jugat junts fa temps, ho tenen quasi fet, depenen només d'ells, queda molt poc, i ja ho tenen. És a dir, es mereixen per la gran segona volta que han fet. És a dir, s'ho han guanyat ells. Si han anat a guanyar Camp de Villarreal, aquí em sembla que fa 3 mesos llargs que no perden. Quan un equip fa això és que es mereix seguir a primera divisió. Sí, hay cosas que aún no están bien. Nos hemos de reforzar en algunos sitios. Ahí hay cosas a mejorar. Pero el final de temporada, en cual no hemos sido tan brillantes como al principio, es simplemente por la tralla inhumana que estos jugadores han soportado durante 2 años seguidos, porque han tenido muy pocas vacaciones, muy poco descanso mental. Entonces la frescura ha perdido un poco, hemos perdido un poco de brillantez. Pero perdiendo esta brillantez sí que hemos seguido siendo muy competitivos, nos han hecho muy pocos goles. Y gente importante ha mantenido al equipo durante mucho tiempo en situaciones donde hemos tenido muchas dificultades con bajas del equipo. Última pregunta. Thanks. No, Madrid is always tough. It's always difficult team, no matter which president are in Madrid or the coaches or players. Always. I know Madrid since from a long time ago when I was a kid, when I played as a player. Són moltes coses, Sònia. Bé, en primer lloc, bona nit a tothom. En primer lloc, un record a les víctimes de l'Orca, que aquí trobo ha hagut un terratrèmol. Aquesta és la notícia dolenta, evidentment, del dia, que aquesta desgràcia, els familiars, la gent d'allà, doncs això, que intentar que recuperem el més aviat possible. Respecte, ja m'he perdut... El millor, jo crec que hem fet 3 quarts d'any espectaculars a la Lliga, de moltes golejades i jugant molt bé futbol. L'últim quart ens hem aturat amb la producció dels gols, però hem sigut molt competitius, tant en la Lliga com en la Champions, com en la final de Copa. Avui era un partit amb molta angoixa per part de tots, perquè sabíem que volíem tancar avui, no allargar-ho més. Però havíem dit que havíem d'anar a fer els gols i els hem anat a buscar, un equip que ens ha esperat molt, que quasi ens va costar aquí també. Hem tingut ocasions, i els últims 10-15 minuts sí que a ells el punt els anava bé, nosaltres també ja ho hem notat i hem volgut tancar-ho d'aquesta manera. Imatges en directe de la plaça Catalunya, quan sentíem Pep Guardiola amb aquest record, amb una notícia que li deuen haver comunicat tot just acabat el partit, o potser a la mitja part, perquè aquí ens hem assabentat tots durant el partit, a mig partit, d'aquesta tràgica notícia, d'aquesta trista notícia del doble terratrèmol a Llorca, aquesta zona de Múrcia, i amb una quantitat de víctimes mortals que supera la desena i que continua creixent. És la notícia trista de la jornada, és la notícia tràgica de la jornada. La notícia alegre pels culers és la que s'ha viscut avui aquí, a València, i que continua visquent-se ara a molts indrets de Catalunya. Ho veurem en directe tot seguit, fem una petita pausa i continuem amb aquesta festa, la commemoració, la celebració de la tercera lliga consecutiva del Barça. Fins ara!